Dissabte va ser una de les nits més especials de la Festa Major del Tebre. La presentació de les pubilles de les diferents entitats del municipi va donar pas al pregó que va estar a càrrec del conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull. Durant el seu discurs va destacar la necessitat de protegir i preservar el Delta, així com el caràcter emprenedor i de treball dels ciutadans del Tebre. És un altíssim privilegi, no només com a membre del Govern de Catalunya, sinó com a conseller de Medi Ambient del Govern de Catalunya. I el que he intentat és, sobretot, posar en valor que quan la gent de fora venim a veure el Delta i quedem embadalits, això ha estat possible perquè hi ha hagut gent que ha treballat molt dur per fer-ho possible. Perquè el Delta té una part natural, però hi ha una altra part que és molt important, que la fa l'home, que la fa la gent, que la fan els homes i les dones d'aquesta terra i, per tant, el que s'exigeix és la gratitud de tot el país. D'altra banda, en el discurs inaugural, l'alcalde Lluís Soler va remarcar l'esperit de superació dels deltebrencs l'any que es compleixen 40 anys de la segregació. Deltebre és una societat madura en aquests 40 anys, però en un municipi adolescent on la correlació és complicada i que, per tant, el que necessitem és molt de suport institucional per a poder afrontar totes aquelles coses que ens ocupen i ens preocupen, tipus regressió, tipus dragatge a la bocana del riu, tipus urbanització de carrers, tantes i tantes coses que ens preocupen i que aquests 40 anys ha de servir de punt d'inflexió per allà tendir cap a dibuixar lo del Tebre del futur, on el benestar dels veïns i veïnes sigui el màxim. I, per tant, avui engeguem 9 dies de festa major, però 9 dies que han d'estar reflexats en una convicció de poder tirar endavant, a banda de xalar, de família, de passar bons gomets. Sota el lema En Garbo i Salero i fins al pròxim 20 d'agost, Deltebre viurà un atapeït programa d'actes. A més de les tradicionals tardes de bous i nits de ball, per segon any consecutiu se celebrarà la baixada d'autos locos, així com el concurs d'arrossos, el concurs d'Instagram, els correbars o el Gran Prix. Com a novetat, enguany el pont no passador se transformarà en un tobogan aquàtic gegant.